És a dir, una, és una reclamació laboral que ha de seguir els tràmits normals i que segueix els tràmits normals de negociació amb els responsables de l'àmbit laboral. L'alcalde no hi entra aquí i, a més, especialment en aquest cas, no hi vull entrar-hi. L'única meva intervenció que he tingut aquí ha estat dir que m'avergonyeixo de l'actuació que varen tenir en un ple de l'Ajuntament. No perquè fos qualsevol cosa, perquè el ple de l'Ajuntament representa la ciutat i crec que ho vaig deixar-ho clar. A partir d'aquí, és una negociació laboral en la que no penso entrar i en la que doncs, hi ha molts factors que poden influir, però ho han d'acabar-ho solucionant entre els responsables de la policia, els responsables del comitè d'empresa o dels representants dels treballadors i la gerència i els responsables de recursos humans de l'Ajuntament. Les reclamacions laborals és una cosa que jo no hi entro. No és funció de l'alcalde negociar condicions laborals, ni no és funció de l'alcalde, és una equivocació, no és funció del ple de l'Ajuntament negociar reclamacions laborals d'un determinat col·lectiu. Vull dir que aquí a l'Ajuntament treballen més de 300 o 300 persones, al voltant de 300 persones, tenen els seus representants sindicals que parlen amb recursos humans. En fi, tothom té dret a assistir en els tribunals si pensa que d'alguna manera se li estan disminuint les seves atribucions, el que sigui, i ja està. L'alcalde té altres funcions i no entraré aquí, sinó que faré d'alcalde i ja està.